per l'administració digital, és una porta pel compliment legal, però com a, el compliment legal com a resultat, no com a hipòtesi de partida. I aquí és on volem insistir molt en l'enfocament que estem donant al servei sentida. Pel que fa a la tecnologia, d'una manera molt breu, la Diputació disposa d'unes eines de registre i de gestió d'expedients, i en aquestes eines, com una mica ja il·lustrava el coordinador general, hi estem cosint doncs, diverses solucions o diversos serveis preexistents de la pròpia Diputació, com per exemple el padró en relació al registre, la gestió digital de la despesa i la gestió comptable en relació al gestor d'expedients, i ja hem començat a parlar amb l'inventari d'activitats, amb el GIA, que molts de vosaltres sou usuaris, i a darrere doncs, vindran la resta de serveis que han de tenir un substracte en expedients i un substracte documental perquè s'incorporin a la mateixa plataforma i hi hagi un gestor d'expedients transversal al conjunt de la vostra organització. I de manera similar, el que estem fent és cosir aquestes solucions amb els serveis AOC. Si recordeu, en el registre teníem integrat EFAC, EACAT, ETRAM. Què és el que perseguim aquí? Doncs al final que els ajuntaments disposin d'una única entrada de registre. És a dir, que el llibre de registre, sigui el llibre de registre general o en independència de l'aplicació que s'utilitzi en aquesta entrada en l'Ajuntament, doncs acabi anotat en la mateixa eina. Després hi teníem els serveis de tauler que ja estan integrats, els de Notum també i Arxiu també. Via oberta és un procés més complex, els que heu utilitzat el servei ho sabeu, que fins i tot des del punt de vista procedimental al darrere hi ha tota una sèrie de requeriments importants en matèria de protecció de dades i que fa més dificultós aquest enllaç, però que també el farem, l'hem posat a la cua. I això és començar, és a dir, en el moment en què això comencem a plantejar-ho, en els pilots ja ens ha aparegut molt clarament una necessitat d'incorporar un mòdul d'òrgans col·legiats que hem de començar a treballar. És a dir, aquí entrem en una dinàmica incremental de donar satisfacció a aquelles sol·licituds que es vagin produint en relació en el funcionament del servei i del suport tecnològic que hi té. Per tant, una vegada dit què és, quina metodologia utilitzem, quina solució tecnològica i quines integracions tenim desenvolupades i les que tenim previstes, doncs al final què és Sentiva? Doncs és la conjunció d'aquests elements, la conjunció de posar en marxa una metodologia de treball, una tecnologia que hi dona suport, que a la seva vegada s'integra amb solucions de serveis habilitadors del procediment, com serien bàsicament els serveis que proveeix l'AOC, l'Etauler, l'Enotum, l'Arxiu, és a dir, són peces necessàries per gestionar un procediment. Cap d'elles és el procediment, és un requeriment necessari, i altres peces de la Diputació, i sobretot el suport necessari doncs, per fer la gestió del canvi i per utilitzar correctament aquestes eines. Bé, si ens ho mirem des d'una perspectiva més del contingut que diuen les condicions d'accés, al final, per simplificar, diríem que Sentiva comporta la implantació del model de treball ESET i de les eines de registre i gestió d'expedients, i això vol dir formació, assessorament i suport continuat en ambdues vessants, integracions amb els serveis i solucions de Consorci AOC i de la pròpia Diputació, adaptació lògica d'aquestes eines a l'evolució normativa, perquè aquí hi ha requeriments que poden anar canviant, prestació tecnològicament centralitzada, i aquí jo crec que és un element i un valor a destacar, que vol dir que hi ha tot un conjunt de responsabilitats que són assumides per la Diputació respecte a l'arxiu i custòdia de la documentació i respecte a la seguretat de la informació i de la protecció de dades relacionada en aquestes plataformes, ja que els usuaris hi accedeixen a través de les xarxes, a través d'internet.
També contempla el servei SetDiva suport en l'àmbit comunicatiu i relacional, i d'aquí que haguem vinculat als serveis al Gabinet de Premsa i Comunicació de la Diputació, i suport funcional en l'àmbit general de l'administració digital a través de materials de suport, metodològics, modelatges, etc. Aquesta és la configuració del conjunt de serveis que pretenem anar implantant progressivament sota el paraigua SetDiva. Què és el que al final d'una correcta, remarco, correcta implantació de SetDiva pretenem? Doncs deixar de gestionar els expedients en suport paper, que l'organització segueixi els mateixos criteris per crear expedients, documents i tasques que poden ser de procediments i tasques que poden ser de servei, perquè la visió és d'una digitalització de la gestió, no només dels procediments administratius, signatura electrònica en tots els casos, eliminar el paper de les taules, compartir la informació. Gràcies. Quan parlàvem ara de les tasques, eliminar els pòstits dels encàrrecs, és a dir, les coses estan en el sistema, i en el sistema és... Aquí hi ha una gestió del canvi important. Abans ho comentàvem, si l'alcalde continua deixant pòstits a sobre de les taules, doncs serà difícil que tots plegats fem el canvi que representa introduir-nos a una transformació digital interna. No? Bé, tot un conjunt d'impactes la digitalització ens ha de provocar. Per què volia ensenyar-vos això? Bé, perquè per il·lustrar com ho estem fent, internament vam començar amb la brometa de dir qui són els Wall-E d'aquest projecte. I vam començar a fer fotos de la gent amb la samarreta del Wall-E i les ulleres, i en tenim tota una col·lecció. N'hem posat algunes. Què vull dir amb això? Que aquí està participant molta gent. Hi ha un procés de col·laboració interna amb el proveïdor, externa amb altres organitzacions, que des d'un punt de vista institucional doncs, hem configurat de la següent manera. Hem muntat un comitè tècnic transversal format pel Gabinet d'Innovació Digital, la Direcció de Tecnologia i l'Oficina de Patrimoni Cultural, que és la que gestiona la xarxa dels arxivers itinerants, i amb ells hem estat treballant en l'evolució de l'ESET o l'adaptació de l'ESET, molt particularment en temes de gestió documental, per adequar el sistema al quadre de classificació que va adoptar de comú acord la Generalitat de Catalunya, les quatre diputacions i el Consorci OC, adequar la solució tecnològica disponible a allò que us comentava abans, a la manera de treballar que volem estandarditzar, perquè si no estandarditzem aquesta manera de treballar des de la Diputació no us podrem donar suport, si cadascú treballa d'una manera diferent no ens entendrem, necessitem prestar un servei d'aquestes característiques, és un servei de U a N i necessitem entendre'ns. Si cadascú té el seu sistema, no només tecnològic, sinó de manera de treballar tampoc ens entendríem, i necessitàvem també cohesionar el model amb les línies d'assistència de les Diputació que, com us deia, existien persistents. I això ho hem pogut fer amb la col·laboració interna a la Diputació, de la Direcció de Serveis de Formació, del Gabinet de Premsa i Comunicació, de la Direcció de Serveis de Cooperació Local, de la Intervenció General a través del Servei d'Assistència Econòmico-Financera i dels que vindran, perquè els anirem incorporant en el devenir del projecte. I des de la perspectiva externa, com no, remarcar la col·laboració a OC, en la mesura en què estem utilitzant molts dels seus serveis, estem tenint molt bona col·laboració per facilitar aquestes integracions i d'alguna manera evitant al màxim la gestió que hagi de fer cadascun dels ajuntaments individualment en relació a la connexió amb les plataformes. Això jo penso que ens permet avançar més ràpidament. I també, com comentava el coordinador general, amb els consells comarcals, en aquest cas hem col·laborat amb els consells comarcals corresponents als municipis que han estat pilots. Són amb els que hem començat aquesta col·laboració. Els pilots als quals hem d'agrair la seva participació. Són aquests 11, com podeu veure n'hi ha de dimensions poblacionals diferents, n'hi ha que havien implantat la metodologia però no tenien solució tecnològica, n'hi ha que no havien implantat la tecnologia,
I també hi havia, d'alguna manera, preexistències de relació entre ells. Particularment en el cas d'Osona, quatre secretàries que ja, d'alguna manera, tenien una certa xarxa interpersonal que ens ha permès fer una cosa que també volíem fer amb els pilots, que era la possibilitat de tastar quin podia ser el resultat de fer implantacions grupals. No anar a implantar un ajuntament, les implantacions que s'havien fet de 7 fins ara, de 7, i ara estem parlant de 7, més tecnologia, havien estat individuals, en previsió amb el volum de potencials ajuntaments que poden demanar el servei, havíem de veure si podien ser una mica més productius. L'experiència ha sigut francament positiva, no sé, almenys aquesta és la visió que tenim nosaltres. Hem fet altres grups, per exemple, entre el pont de Vilomara i Cercs, o els dos ajuntaments de l'Alt Penedès, Sant Quintí de Mediona i Avinyonet del Penedès. Jo crec que això ens ha validat que podem fer agrupacions grupals, implantacions grupals, de forma que ens plantegem, i ara us ho comentaré, definir el que se'n diu grup d'implantació. Aquí teniu testimoni gràfic d'aquestes implantacions pilot, sessions a l'Alt Penedès, l'arquitecte de la Torre de Claramunt, penso que és, sessions al pont de Vilomara, o aquí a més baix, allà hi vaig ser jo personalment presentant una instància en el dia de l'arrencada de Santa Eulàlia de Riuprimer. I alguna experiència més o menys gratificant. Això, clar, depèn de les persones. Però tenim, perquè els hi vam demanar, testimoniatge d'abans i després. I en algun cas, aquí veieu que encara hi ha papers, però això és el workbook. És la llibreta de les tasques que en la segona fase d'implantació ha d'estar en el gestor d'expedients. Com us deia, el desplegament ens hem plantejat fer-lo per grups, grups que poden ser d'un, de dos, de tres i fins i tot de quatre, en base a l'experiència que hem tingut a Osona, ens els plantegem. Lògicament, hauran de ser propers territorialment, almenys aquesta és la intenció, i aquests grups comparteixen determinades sessions, bàsicament les formatives, però després també tenen sessions individuals. Això ens fa avançar més ràpidament en el que pretenem sigui la implantació. L'assoliment dels objectius, però, són individuals, vull dir que al final hi haurà diversitat, tot i pertany al grup, però sí que permet compartir dubtes, veure com ho fa el del costat, quina estratègia ha seguit, i això jo crec que enriqueix el procés d'implantació. En cada ajuntament s'ha de configurar un equip impulsor. El lideratge, i després encara ho remarcaré més, és fonamental en aquest projecte. Necessitem que s'incorpori el secretari interventor, el que ja bé ho posem com a condició, us ho dic més clar. Garanties d'èxit, o buscant les garanties d'èxit, en municipis de fins a 5.000 habitants, l'equip impulsor, alcalde i secretari. Un projecte de caràcter transversal s'ha d'atribuir a algú que té tota la visió transversal de l'organització. Com hem dissenyat el procés d'implantació? Aquest és el procés que hem seguit en les implantacions pilot, amb una sèrie de sessions. Si veieu, hi ha algunes sessions que estan indicats amb aquest símbol que són grupals, altres sessions que són individuals. Aquí en unes hores, això ho estem acabant d'ajustar en base a l'experiència del pilotatge, potser hi haurà algun petit desplaçament, però i una fase, dues etapes, en la que fem una parada per consolidar coneixements. Això en la fase d'implantació del pilot ens venia condicionat per la disponibilitat de la solució tecnològica, però hem valorat que és ha estat una bona pràctica i per tant fer la implantació en dues etapes. I amb la possibilitat d'afegir-hi sessions especials per particularitzar situacions que ens trobem amb els diversos ajuntaments, que poden ser que ja utilitzin la metodologia E7 i el quadre de classificació ara no se digui amb el que en el seu dia van implantar, o que tinguin ja implantada la gestió digital de la despesa, o que la vulguin implantar.
És a dir, tot això requerirà una dedicació addicional al que seria una implantació tipus, que seria la que estaria aquí representada gràficament. A qui afecta? I això moltes vegades diu, això afecta als que toquen els papers. No, però escolti, això afecta tot el personal de registre, afecta a tothom que participa en el procediment. Els arquitectes a vegades diuen, jo no participo en el procediment, jo només faig informes. Bé, però escolti, és que l'informe forma part de l'expedient i forma part del procediment. Vostè també participa, qui valida factures, qui notifica. Com parlàvem abans, la pretensió és que això sigui una gestió integral i, per tant, les persones que reporten incidències, l'agutzil, en algun moment ha de tenir accés, no a tot, però al que hagi de tenir accés. I després tenim un parell de reptes en municipis petits que cal analitzar en cadascuna de les situacions i en cadascun dels contextes. En context comarcal, perquè hi ha personal dels consells comarcals que intervenen en els procediments dels ajuntaments i que, per tant, elaboren documents que acaben en expedients de l'Ajuntament i, per tant, hem de gestionar aquest personal, a què té accés, a què no té accés, més amb una visió en què, per metodologia ESET, hi ha un accés molt transversal al conjunt de la informació de la corporació. I també com intervé personal contractat. Allò, l'enginyer que ve un cop cada 15 dies. I també hem de, no li podem fer el mateix tractament que la resta del personal de la corporació. Això fa que definim un conjunt de perfils també, de l'equip impulsor, de tramitadors, d'electes, i que en aquestes sessions doncs, demanem que assisteixin els uns o els altres, que això també ho tenim en revisió, fruit de l'experiència del pilot, perquè per això era el pilot ens servia als ajuntaments per implantar, però a nosaltres ens servia per tastar les solucions tecnològiques, la metodologia d'implantació, i si d'aquesta manera podíem abordar l'extensió del servei a la resta d'ajuntaments. Les condicions d'accés és un document que trobareu en el catàleg i que té com a objectiu definir els serveis. En diversos aspectes d'aquesta definició ja els he anat comentant, que estan introduïts en aquest document, però aquí faré esment algunes de particulars. Això, les condicions d'accés són com això que ara ens estan fent acceptar totes les plataformes, que és un document il·legible d'una lletra minsa que no llegim. Aquí el tamany de la lletra és acceptable, tampoc són tantes planes, però és evident que en termes de prestació de servei heu de saber a on arriba el servei i on no arriba, i també quins són els compromisos vostres en l'utilització del servei. I això és el que forma part d'aquest document. Aquestes condicions de servei és requisit, forma part de la normativa, que s'acceptin a l'hora de presentar la sol·licitud, amb la qual pretenem també agilitzar la tramitació d'aquest accés al servei. Les fases d'implantació les hem dividit en tres, que seria una fase de diagnosi, en la que necessitem veure quina és la situació, necessitem disposar de garanties de que si ens hi posem acabarem triomfant, i aquí hi poden haver entrebancs de tipus organitzatius, de tipus tecnològic, de no disposar dels elements. Per exemple, si el secretari d'aquí un mes ha de marxar a un altre ajuntament, potser que ens esperem, no? Si fins i tot temes poden haver problemes d'inestabilitat política, Poden haver ajuntaments que tenen una plantilla molt reduïda i que hi hagi una persona amb una baixa de maternitat. Escolta, estem dient que tot això ho ha de saber tota l'organització. Necessitem aquilatar una mica la posada en marxa dels processos. Igual tecnològicament. Necessitem tenir unes certes garanties de que entrarem en una implantació que sigui exitosa. A la vegada aquesta fase ens ha de permetre recollir la informació per configurar els sistemes, etc. Una segona fase d'implantació, que seria l'etapa més formativa, diguem-ne, del personal i de proves fins a l'arrencada del servei, i després una fase de consolidació en què ens dediquem a verificar que tot està funcionant bé, resoldre dubtes, reforçar conceptes. Finalitzada la implantació entraríem en l'etapa de manteniment perquè això és un servei en continuïtat. Per tant, hi ha un servei de suport per tal d'anar resolent o anar millorant la prestació en el que calgui. En la fase de diagnosi, torno a insistir, identificar el cap del projecte. Abans, quan dèiem en la diapositiva, ho expressava dient en l'equip impulsor hi ha d'haver un capità.
Aquest capital, el cap de projecte, necessitem tenir-lo identificat i que ens faci la labor d'interlocució amb nosaltres perquè necessitem personificar-la. Remarco, en aquest equip impulsor ha de participar el secretari i interventor perquè també, i és lamentable dir-ho, però de l'experiència pilot, també detectem que si el secretari no juga, no funciona. Per tant, aquest és un element que la pròpia experiència del pilot ja ho intuïem, però és necessària la seva vinculació. Nosaltres periòdicament vigilarem l'evolució del servei, perquè com que la plataforma està centralitzada, podem veure si entren documents que no es dipositen en cap expedient, és a dir, si metodològicament la cosa està funcionant com hauria de funcionar, i això us ho reportarem i fins i tot us podem fer alguna proposta d'actuació. Hi ha altres elements, aquí només vull destacar-ne alguns. Us heu de llegir les condicions d'accés, perquè allà estan totes recollides. Lògicament, la gestió dels usuaris, les comunicacions que heu de fer a la Diputació en cas d'anomalies, etc. Un tema important, i em sembla que aquí n'hi ha alguns, els ajuntaments que disposen ja d'un gestor d'expedients. Lògicament, el servei s'ofereix igual. Ara ho comentarem en els criteris de priorització. Tenen més prioritat els que no en disposen de gestió d'expedients en aquest moment. I pel que fa a la migració que pogués esdevenir en el moment de fer un canvi, en aquest moment el servei no abasta aquesta migració i per tant seria una responsabilitat de l'Ajuntament. No vol dir això que en l'esdevenidor del servei això pugui assumir-se d'una altra manera. En aquest moment ens hem de focalitzar a tota la potencial demanda que esperem tenir. Compromís, i torno i no insistiré prou, necessitem una militància en el tema. Aquí teniu, em sembla que era de l'Ajuntament de la Torre, de la Torre de Claramunt, que van tancar l'Ajuntament a l'atenció ciutadana. I van comunicar-ho al web durant un període d'anys i van dir, escolti, ens ho hem cregut, tot el personal de l'Ajuntament ha de saber com funciona el sistema, tot el personal ha d'anar a la formació, i no és qüestió que ara hi deixem dues persones per atendre l'entrada. Per tant, aquest dia, de tal hora a tal hora, l'Ajuntament està tancat. Això és una mostra de lideratge, també, i de compromís en el projecte. És imprescindible, això. Si no, fem les coses a mitges i el dia a dia fa que anem derivant i metodològicament anem assilvestrant-nos. Més temes en les condicions d'accés. Compromisos. Compromisos dels ens locals beneficiaris, adopció del quadre de classificació que comentàvem, realitzar actuacions de comunicació. Nosaltres tenim previst donar suport en aquesta comunicació, però cal fer comunicació al ciutadà. Si nosaltres ens digitalitzem i no motivem, si no divulguem els canals d'accés electrònic que tenen els ciutadans, això serà un canvi a mitges. Ens farem un tip de digitalitzar a l'entrada documents en paper. Per tant, el millor document és el que no cal digitalitzar, que ens entra per alguna plataforma de les d'accés. I, lògicament, facilitar els accessos tant al personal nostre com al servei d'arxivers. Això no cal dir-ho. Pel que fa a la planificació, i aquest és un element que sí que segur que us interessa molt, nosaltres planificarem, no està previst denegar sol·licituds. Estem parlant d'un servei obligat, i per tant no està previst denegar-lo. El que sí que haurem de fer és planificar per on comencem. I aquesta planificació es farà per el que abans us explicava, que era la fase de diagnosi, perquè resultant de la diagnosi després continuarem, aturarem parcialment o aturarem definitivament fins a un altre moment. Per tant, farem una prelació de per quins ajuntaments i de quina manera comencem a fer aquestes diagnosis, que vol dir que tot això després en el que serà la implantació també podrà haver-se alterat. No el que ha anat primer a la diagnosi acaba implantant primer, però si té problemes organitzatius o problemes de caràcter tecnològic caldrà fer pauses o fins i tot dir, escolta, com que el catàleg de l'any vinent tornarà a sortir el recurs, torna-la a demanar quan tinguem resolta aquesta situació.
I pel que fa als criteris de ponderació, doncs hi ha uns criteris de puntuació per fer aquesta priorització d'una manera transparent en funció del tram de població. Hem tingut present que donant molt pes i valor a la figura del secretari interventor o secretària interventora, aquells ajuntaments que acumulen afavorir-los en la mesura en què un d'ells ja estigui en el sistema o tots dos o tots tres facin una sol·licitud simultània, perquè si no aquest secretari acabarà tenint una certa esquizofrènia, no? Millor que tots funcionin igual, si no mentre estan en un ajuntament ha d'estar pensant com funciona l'altre. Els ens locals que no tinguin cap solució de gestió també es veurien d'alguna manera afavorits. Els ens que hagin implantat la metodologia no tinguin solució també, i els que formen part de la xarxa d'arxius municipals, que aquesta xarxa ens dona un suport presencial, a més, i continuat en aquests ajuntaments, també quedarien d'alguna manera afavorits en aquesta priorització. Finalment, i a més és un tema de força actualitat, perquè penso que és el BOP d'ahir, sortia publicada la modificació del protocol del Servei d'Assistència a la Gestió Econòmica Local. Ens hem coordinat amb el Servei d'Assistència Econòmica i Financera de la Intervenció per tal de fer una implantació paral·lela i coordinada entre SetDiva i la gestió digital de la despesa i no tenir dos canals de sol·licitud que poguessin tenir calendaris diferents. I això d'alguna manera també us ho volia ressaltar. Coordinació amb els Consells Comarcals. L'experiència amb els pilots ens ha fet veure... Hem demanat als Consells Comarcals que participessin i la participació ha estat diversa. Des de Consells Comarcals que pensem que les persones que s'hi han vinculat del Consell poden tirar i podrien començar a fer implantacions de la metodologia perquè s'hi han vinculat en el coneixement, de l'eina de la metodologia i que per tant podrien ajudar a avançar en el seu àmbit territorial d'una manera més ràpida, a Consells Comarcals que per manca de recursos o perquè no han considerat en aquest moment prioritari, ens han facilitat qüestions tecnològiques, ens han ajudat en la configuració dels equips, ens han donat solució a la logística, ens han facilitat fer reunions d'implantació en el seu àmbit. Això nosaltres hem de veure com ho definim, quin model els plantegem, que podria ser un model gradual, lògicament. Penseu que hi ha comarques que tenen 4 municipis de menys de 5.000 habitants. Clar, no és el mateix la vocació de servei en aquests municipis de comarques que en tenen 30 en aquest àmbit. No? La pròpia demanda dels ajuntaments cap al Consell és molt diferent. No? I per tant hem de veure un model que també, com comentàvem, que acabarà sent asimètric, per veure el nivell de col·laboració. La voluntat és aquesta i estem donant-li voltes a quin model de col·laboració hauríem d'establir amb els Consells i que haurem de posar sobre la taula en els propers mesos. Finalment, per donar completud a les condicions d'accés, ja ho he comentat, fruit de la fase de diagnòstic podríem arribar a un punt de revocació i de dir, escolta, vine a futures convocatòries, i també hem regulat la possibilitat de la renúncia, que hi hagi, esperem que no, algú que consideri el servei molt insatisfactori, que vulgui marxar una vegada tingui el servei de la Diputació. Ens haurem de posar d'acord en el calendari de finalització i en com li lliurem la informació, en el sentit que pugui fer la migració cap al servei que vulgui obtenir, tenint en compte que en aquest moment, tal com ho tenim regulat, la responsabilitat d'aquesta migració també seria de l'Ajuntament. Hem posat en marxa justament la comunitat virtual, la presentació, aquí teniu l'adreça, aquí és on anirem posant tots els materials. Hi haurà dues versions de comunitat, diguem-ne. Hi haurà una versió de comunitat restringida a usuaris de SetDiva, on estarà, diguem-ne, el dia a dia de la utilització dels sistemes. I després la resta de continguts estaran oberts,
per al conjunt dels ajuntaments, siguin usuaris de Setdiva o no siguin usuaris de Setdiva. Les parts, diguem-ne, més d'assistència en matèria d'administració digital. Tot això és una mica per no fer soroll uns continguts respecte a l'altre, perquè hi ha una diferenciació clara entre un públic i l'altre. I pel que fa a l'obertura del servei, amb això acabaria, com comentava, està en el catàleg, la Maribel Bas després ens ho comentarà. Només destacar-vos que el període de presentació de sol·licituds és del 15 d'octubre, és a dir, molt properament, el 15 de novembre. Com veieu, hem anat cremant terminis, això ha fet poc possible fer un ampli període de difusió de la jornada, perquè l'havíem de fer després de l'aprovació, etc. I això és tot. Moltes gràcies per la vostra atenció.